El cap de llista del Partit Popular per Badalona ha visitat Lleida per recolzar la candidata Imma Manso, també per recollir les problemàtiques ciutadanes que han denunciat els veïns del centre històric. Enmig de la plaça Cervantes, Xavi García Albiol ha assenyalat que el Partit Socialista i els seus alcaldes practiquen unes polítiques d'integració hipòcrites i que l'única resposta que donen als conflictes de convivència, incivisme i inseguretat són les obres. No val la resposta que s'està fent a Lleida i no val la resposta que s'està fent a Badalona d'arreglar places i aixecar carrers i aixecar voreres. No és suficient perquè això no soluciona els problemes de convivència i no soluciona els problemes de la utilització, de la invasió de l'espai públic per part de determinats col·lectius que fan la vida impossible a la resta de veïns. La cap de llista del PP a Lleida ha recollit les inquietuds dels veïns del centre històric pel que fa a vivendes sobreocupades on s'hi exerceix la prostitució i la venda de drogues. Molts d'ells, a més, assegura estan en deficients condicions pel que fa a la seva estructura. Per això demanaran a l'Ajuntament una relació de les inspeccions que s'han fet. Que té aquí un munt de pisos que no estan en condicions i des de l'Ajuntament se diu que s'han fet inspeccions, però resulta que els veïns no han vist a ningú fent aquestes inspeccions. És més, farem una pregunta a l'Ajuntament demanant a veure quins pisos han passat aquestes inspeccions i, a més, en quina data. Perquè creiem que, a veure si el que ens diuen els veïns corroborarà el que ens han dit tots els veïns, no? Que hi ha un munt de pisos i molts d'aquests pisos són del mateix propietari. Pel Partit Popular no és suficient que els agents de seguretat circulin amb patrulles i a zones com el centre històric de Lleida creuen del tot imprescindible el policia de proximitat, el guàrdia de barri, una figura dissuasòria i preventiva de moltes conductes incíviques.